Conec un lloc on el cel envolta la terra. Un lloc on el mar té la seva història. Un lloc on tornar a començar. On the round, watching a field, sat on the land of the river of feet. Avui comença la teva aventura. Descobreix la ràpida Delta de l'Ebre, on la terra abraça el mar.